El 13è campionat de pilota fallera va viure el primer capítol de semifinals en els carrers del costat del casal de la Falla de l'Or, concretament a José Quirós. La matinal la van inaugurar la primera de les semifinals del campionat de xiquets, Josep Antoni Cervantes, a la recerca d'una plaça a la final. Els dos equips van demostrar que podien haver sigut finalistes, però la parella de la Falla dels xiquets, Ivan i Natàlia, que vestien de roig, aconseguiren guanyar per 30-20 i seran finalistes infantils al carrer Colón. Hem començat perdent. Després hem anat remuntant i estàvem molt empatats. Però al final hem quedat 15-20, hem guanyat el xoc i després ja hem començat 30-20. Hem encarat unes quantes pilotes. Però al final hem acabat guanyant, però molt renyit. Ha estat la partida molt renyida. Li donaré l'enhorabona al rival perquè la partida ha sigut molt bona. La primera semifinal dels majors va ser entre el Trinquet H i l'Or C. Per part dels trinqueters i amb faixa roja, jugaren Pachi, Ròdol i Antonio. I per part de l'Or, de blau, José Micó, Migue i Juan. La partida va estar molt igualada en tot moment i només al final, i gràcies al bon xoc del mitjer dels del Trinquet, la partida es va decantar per als roxos. El trio del Trinquet es classifica per a la final. El primer és felicitar els contrincants, que han jugat una molt bona partida, i en especial donar una bona al mitjer que tenim ací, Ròdol, que si no fos per ell no haguera sigut el pas a la final. I Antonio també, agrair a Antonio i a Alejandro que no està, que esperem que a la final estiguem els 4. A veure si pugem a segon l'any que ve com a campions. Continuava el matí de pilota amb les semifinals de segona categoria, Mas de Tous A contra Josep Antoni C. Els de Mas de Tous isqueren a per totes i molt ràpid ficaren un marcador de 20 per cap i tot feia pareixer que anaven a guanyar la partida ràpidament. Però la parella de Josep Antoni, David i Javi Castillo, que vestien de blau, van saber remuntar i jugar amb calma per a pegar-li de manera sorprenent la volta al marcador i acabar guanyant per 35-50 a Narcís, Sergio, Víctor i Carles. En principi no se pensàvem per què s'anava 20 per cap. Hem anat poquet a poquet, hem fet 5 per 20, 10, fins que hem arribat a igual a 20, que allà és quan ells han notat un poquet de canguelo, però hem anat motos a més, i al final ho hem aconseguit. La penúltima partida del matí va ser per a saber quin anava a ser el primer equip femení a guanyar-se una plaça en la gran final de Colón. L'equip L.A. de l'Hort, de blau, va formar amb Sònia, Maria José, Rosemary i Maria Àngeles i les del Mercat, de roig, amb Olga, Estefania i Llum. Partida desnivellada amb quasi tot el control des del primer xoc de la partida per al trio del Mercat, que no va donar cap opció a que l'equip de l'Or repetira en la final. Ha sigut dura, molts nervis, molta tensió, però bé, hem pogut mantenir el saque, ens hem llevat el saque i bé, hem anat furtant el saque i saque, fins que no podíem nosaltres i llavors. I l'última partida del matí fou la semifinal de primera, Trinquet C amb faixa roja, que va formar amb Manu, José i Àngel contra Sant Jaume A, que de color roig va jugar amb Arturo, Pepe i Toni. Màxima igualtat en tot moment a una partida molt intensa que es va decidir per detalls, ja que els dos equips van desplegar el seu millor xoc per a ser els finalistes. Un privilegi que només va ser per a l'equip del Trinquet, que va guanyar per un curt 50-40. La partida ha estat molt igualada, el resultat ho diu, que s'han quedat en 40, si no recordo mal, a dos xocs. Anàvem guanyant cada un el seu xoc de treta i a meitat partida Arturo s'ha fet mal, esperem que no tinga res. I ahir se n'hem anat dos xocs i hem pogut mantenir l'avantatge fins al final. Estos 5 primers finalistes del campionat tindran els seus 5 contrincants a partir d'este diumenge 19, dia en què es jugarà la segona jornada de semifinals. Tots els que vulguin seguir les partides en directe ho podran fer des de les 10 del matí en els carrers de la demarcació de la Falla del Mercat.